Benvinguts a La Píndola Vermella, un podcast sobre tecnologia i ciberseguretat que tothom pugui entendre. Hola, soc Raúl Maria i això és La Píndola Vermella. Abans de començar, una cosa ràpida. El podcast ha estat una mica més d'un any en pausa i la vida, la feina, ja sabeu. Però el 2026 mos tornem a posar en marxa, amb ganes de fer-ho simple, útil i en català. Gràcies per continuar aquí. Avui arrenquem en un especial 2025. Què ha passat en ciberseguretat a Catalunya este 2025? Si ho resumixo ràpid, l'estafa s'ha industrialitzat, les fuites de dades alimenten l'engany i cada vegada més sovint el problema no és mos han robat les dades, sinó no funciona el servei. Imagina't que obres el correu i et trobes factura pendent. I no és de 30 euros, és de 122.621 euros. Este cas va passar. La falsa factura atribuïda a l'Ajuntament del Port de la Selva va generar confusió i una allau de trucades de gent intentant confirmar si era real. I això ja defineix mig 2025. Molts atacs no només volen robar diners, volen fer-te córrer. I quan te fan córrer és perquè no volen que penses massa. Comencem amb la tendència número 1. Estafes en sèrie. Phishing, smishing, vishing, moltes coses acabats en ishing. El 2025 no és que apareguen, és que es perfeccionen. I el factor diferencial és que ara moltes estafes utilitzen un aliat, que és la intel·ligència artificial, la IA. I què vol dir això en llenguatge humà? Doncs bàsicament que el missatge sona més real, està més ben escrit i sembla d'empresa, entre cometes, d'empresa oficial. I això fa que la teua alarma interna s'active més prompte. Danger. A veure, un exemple claríssim. Port de la Selva. Un correu de factura pendent, d'un import absurd, els 122.000 euros que hem comentat abans. Va fer que molta gent truqués a la centraleta de l'Ajuntament i la col·lapsés. I aquí tens la clau. Quan el missatge aconsegueix que tu reacciones, és que ja està guanyant. La fórmula típica del 2025 ha sigut urgència, autoritat, enllaç i conseqüència. És a dir, arriba un missatge que et diu és molt urgent. El que et diu és que són del banc, de l'Ajuntament, d'algun proveïdor que estàs esperant o potser no ho sé, que t'insta a fer alguna acció, clica aquí, en aquest enllaç, i que si no ho fas hi haurà conseqüències, pot ser una sanció, que et bloquegin un producte, que tinguis un problema. Aleshores, què és el que has de fer quan te trobes en una situació com aquesta? Quan veigues pressa, més diners, més un enllaç, fes una pausa de 30 segons i respira. I fes-te esta sola pregunta. Ho puc verificar per un altre canal? Primer microdrama. El correu que et fa suar. Assumpte. Requeriment de pagament pendent. Import. 122.621 euros. Tèrmini. 24 hores. Adjunt. Factura. Per evitar recàrrecs, faci el pagament mitjançant l'enllaç indicat. Què? Però això no pot ser. No clico res. Busco el telèfon oficial i ho confirmo. Bon dia, Ajuntament, digui'm. Bon dia. He rebut un correu amb una factura enorme i pressa per pagar. Em poden confirmar si és legítim? No. Fa dies que corre una estafa així. No pagui ni obri l'adjunt. Si vol, reenvia el correu a l'adreça oficial perquè ho puguem registrar. Perfecte. Moltes gràcies. Gràcies a vostè per avisar. Verificar per canal oficial no és paranoia. És higiene digital. Tendència número 2. Fuites de dades. El 2025 mos recorda que una fuita no és només una mala notícia. És combustible per a estafes més eficients, perquè quan algú sap coses reals de tu, l'engany sona molt més creïble. Tenim un exemple bastant proper, el cas de TMB, els Transports Metropolitans de Barcelona, que va exposar dades sensibles del personal, denúncies, baixes mèdiques, casos d'assetjament, de coses molt greus. Quan aquest tipus d'informació corre, després tens trucades i correus que encaixen molt en la teua realitat i aleshores la gent normalment tendeix a baixar la guàrdia. I aquí la idea és molt pràctica.
Tu no pots evitar totes les fuites del món, però sí que pots evitar que una fuita de dades te deixi venut. Llavors, què podem fer per a minimitzar les conseqüències d'una fuga de dades, d'una fuita de dades? Primer de tot, activa el segon factor d'autenticació a tots els comptes que te l'ofereixen. El segon factor d'autenticació és una cosa més que has de saber, a part del teu usuari i la teva contrasenya, que normalment és un codi que t'arriba al mòbil, o en forma d'SMS, o tens una aplicació neta que t'ho diu, o alguna cosa així. Utilitza contrasenyes fortes, o encara millor, un gestor de contrasenyes. Deixem de reutilitzar, per favor, la mateixa contrasenya per a tot, ok? Ne vam parlar sobre aquest tema precisament als episodis 4 i 5. I si et contacten sapiguent massa coses de tu, verifica, no reacciones. Ho han comentat abans. Respira, compta hasta 30 i torna a verificar que allò que t'estan dient és correcte. Bon dia. Truco del Servei de Seguretat de la seva entitat. Parlo amb el senyor Joan? Sí, dis-me. Hem detectat un intent d'accés des d'un dispositiu nou. Per protegir el compte, hem de validar que és vostè. Li arribarà un SMS amb un codi. Me'l pot confirmar? Ara? Però quin accés? És important fer-ho ara, perquè si no, l'accés queda pendent i podríem haver de bloquejar operativa. És només un moment. Entesos, però jo no dic codis per telèfon. Penjo i truco jo al número oficial del banc. No cal, perquè ara mateix el sistema està... Ho sento. Penjo i truco jo. Gràcies. Benvingut a la seva entitat. Per operacions de seguretat, Premi 2. La tendència número 3 de la qual parlarem és l'impacte real, és a dir, això passa de ser un ciberatac on només passa en el món digital per a passar a tenir una conseqüència al món analògic. Cada vegada el problema no és més mos han robat les dades, sinó que és això no funciona. I això no és teoria. Hi ha hagut situacions enguany que han afectat de veritat les operacions de diferents companyies o serveis. Anem a posar 3 exemples. L'exemple número 1 va ser el sector de la logística. Va haver un ransomware. Un ransomware és un atac de segrest de dades a l'empresa Logaritme, una empresa pública que es dedica a la distribució de material sanitari. Això va passar el juliol del 2025. Va afectar prop del 80% de centres d'atenció primària de Catalunya i el 35% dels hospitals de l'Institut Català de la Salut, de l'ICS. En aquest cas, el sistema es va començar a recuperar parcialment en l'endemà de l'atac, el dia 8 de juliol de 2025. Però quan cau un sistema d'aquest tipus, el que falla és la cadena. És a dir, fallen les comandes, la gestió d'aquestes comandes, els procediments, i s'han d'activar tota una sèrie d'alternatives. Com a exemple número 2, això va passar al món municipal. Capellades, un poblet de Catalunya, va comunicar un atac de ransomware també el 22 d'agost de 2025, en afectació a sistemes municipals i extracció de dades sensibles. Els ciberdelinqüents van exigir un rescat econòmic i van amenaçar en publicar la informació trobada, la informació robada, a la web fosca, també coneguda com Dark Web, si l'Ajuntament no cooperava. Finalment, el 8 de setembre de 2025, el consistori va emetre un comunicat oficial confirmant que s'estava treballant en la recuperació dels serveis i la restauració de dades a partir de les còpies de seguretat. I finalment, com a exemple número 3, a nivell comarcal, el Consell Comarcal del Solsonès va informar d'un atac de ransomware també. Com podeu veure, el ransomware ha sigut una tendència molt important el 2025, el segrest de dades, al servidor principal en arxius xifrats el 25 d'agost de 2025. Tot i que inicialment es va negar que s'hagués rebut una petició formal de rescat econòmic, posteriorment es va confirmar que es tractava d'un atac de segrest de dades. Això és el 2025. Quan cau una organització, el món real ho nota. I aquí la ciberseguretat deixa de ser un tema tècnic per a passar a ser un tema de la vida quotidiana. Llavors, què podem fer nosaltres com a ciutadans? Doncs bé, com a ciutadans, el que hem de fer és tenir canals oficials guardats i un pla B pel que pugui passar. I com a organització, heu de tindre còpies de seguretat i no només tenir-les, sinó provar que es poden restaurar. Tingueu en compte que quan dic que com a ciutadà tingues canals oficials guardats,
El que vull dir en realitat és, tingues apuntat al mòbil o a una llibreta, paper i boli, el telèfon i la web de veritat del banc, de l'Ajuntament, del CAP o de la companyia de la llum. Val? Així, si un dia te truquen o t'envien un missatge estrany, no facis cas ni del número ni de l'enllaç del missatge. Truques directament tu al telèfon o vas tu a la web que ja tens guardada al telèfon o en esta llibreta apuntada a paper i boli. Ok? Últim microdrama. SMS curt, problema gros. El seu paquet està retingut. Cal pagar 1,99 € per reprogramar l'entrega. Enllaç https://aixoesunestafa.com. És poca cosa. Però, per què m'ho demanen per un link? No. Entro jo a l'app o a la web oficial, no pas a l'enllaç. La víctima busca per canals oficials informació sobre el seu enviament i rep un SMS. Recordi, no li demanarem pagaments mitjançant enllaços per SMS. L'estafa barata és l'am perfecte. Poca fricció, molta escala. Tendència número 4. Vulnerabilitats i el rellotge. El temps entre surt una vulnerabilitat i algú l'està aprofitant pot ser molt curt. Això s'ha demostrat diverses vegades des de 2025. Per això, actualitzar el vostre ordinador, el vostre telèfon, ja no és una faeneta, sinó que és un cinturó de seguretat. I aquí també hi ha moviment a Europa. La creació del EUV-D, que és la base de dades europea de vulnerabilitats, per les seves sigles en anglès, per a millorar el seguiment i gestió de vulnerabilitats. I què és el que pots fer tu per estar el més segur possible? Pues, si només pots fer 3 coses que siguin aquestes. Actualitza el navegador, el que utilitzes per navegar per internet. Actualitza el sistema, el teu sistema operatiu, ja sigui Windows, Mac, Linux, el que sigui que estiguis utilitzant. I si saps com fer-ho, revisa el router i l'accés remot que tingues a la teua xarxa. I si no saps com fer-ho, doncs busca algú que t'ho pugui fer. Ja pot ser ton fill o ta filla, o els nebots, o lloga algú perquè vingui i et faci una revisió. És important. I per acabar aquest resum del 2025, anem a parlar de la tendència número 5, que és la regulació. A Espanya, l'ordre TDF/149/2025 introdueix mesures contra suplantacions via trucades i SMS. A Europa, això també s'ha fet notar, el desplegament de la llei de la IA va entrant, de la intel·ligència artificial, va entrant per fases en fites del 2025, al febrer i a l'agost. Al febrer i a l'agost van ser 2 fites importants. I les següents seran ja al febrer del 2026 i a l'agost del 2027, per si teniu curiositat. Això ajuda, sí, però no substitueix la millor defensa del dia a dia, que són, tingueu hàbits simples, que siguin repetibles i verifiqueu sempre pels canals oficials. Va, tanquem en el kit 2026 en 60 segons. Quines són les coses que heu de tindre en compte ara el 2026? La primera, actualitzeu. Actualitzeu el sistema i el navegador. Com hem comentat abans, això ja ha deixat de ser optatiu. Per favor, actualitzeu, perquè totes les actualitzacions sempre venen amb actualitzacions i millores en la seguretat dels productes que esteu utilitzant. Ja siga un navegador d'internet, ja siga el vostre sistema operatiu. Utilitzeu un factor d'autenticació a tot arreu. Factor d'autenticació en què és este codi que, a més de saber el vostre usuari, la vostra contrasenya, el vostre password, és un codi que vos pot arribar o bé en forma d'SMS o bé podeu tenir una aplicació que, quan vos el demana, aparegui allà un numeret, normalment de 6 xifres, que hagueu de posar per a poder entrar al vostre compte. Si no ho heu fet encara, és el moment de començar a utilitzar ja un gestor de contrasenyes. Mireu els episodis 4 i 5 de la píndola vermella i descobrireu per què és important tenir un gestor de contrasenyes. Feu còpies de seguretat de les vostres dades importants. Decidiu què és important per a vosaltres. Per exemple, normalment serà les vostres fotos, els vostres documents. I si sou una empresa, recordeu que no només heu de fer les proves de seguretat, les còpies de seguretat, sinó que heu de comprovar que funcionen. I finalment, la regla d'or. La regla d'or que ja ha sigut important este 2025 i encara serà més important el 2026. Si rebeu un missatge
que vos demana diners o conté dades sensibles, verifiqueu sempre que aquest missatge és verdader, és veritable, per un altre canal. Recordeu allò que han comentat de tindre el número de telèfon o la web apuntades al telèfon o a una llibreta, ok? Vinga, gràcies per escoltar la píndola vermella. Tornem el 2026 i si no passa res, tornem per a quedar-nos. Ara sí, som-hi! Adeu!